Agost, de Miquel Martí i Pol. Tant si fa bo com si no, per l'agost són molts els pobles que estan de festa major. Un costum molt eixerit que permet passar uns quants dies amb l'ànim ben divertit, perquè es fan balls, curses, jocs, sardanes, concursos, fires, concerts i un castell de focs. I quan surten els gegants, si els més menuts els engresca, també en gaudeixen els grans. N'hi ha que van molt mudats, per tal de fer més presència quan venen els convidats. I tothom està content, perquè la festa és la festa i agrada molt a la gent. L'agost és un mes encès, encara tenim vacances i el temps passa com si res. Ni pensem en la calor, que per combatre-la amb força tenim la festa major.